Molt bé, moltíssimes gràcies per la presentació a la UOC i a la Fundació Bofill per convidar-me, sobretot perquè és un tema candent en aquest moment. El pla de la xerrada consisteix justament a avançar algunes reflexions que han sortit de pensar el museu, algunes troballes de les que en aquest moment estic lleugerament convençut, i perquè tinc la sospita de que es pot aplicar molt més enllà del que és la pràctica museològica. Bé, com has dit molt bé a la introducció, la primera idea és comparar quatre conceptes i fer-ho amb dues parelles de conceptes diferents. Un és comprendre, l'altre és intuir, d'una banda, i d'altra banda el que és la intel·ligibilitat en si mateixa amb la bellesa. Encara estic d'acord amb l'última frase que has dit, de que educar és sobretot, un educador és sobretot un seductor, un educador és sobretot una fàbrica d'estímuls, que ha de portar on? Ha de portar a alguna mena de conversa. Per què? Per després aprendre, el que es diu aprendre, un aprèn o comprèn, o intueix en la més estricta soledat, però al final d'una mena de conversa. Per tant, el procés educatiu és molt proveir estímuls primer i després crear un ambient en què es puguin desenvolupar moltes formes de conversa. Conversa en el sentit més ampli de la paraula, perquè observar ja és conversar, no? Conversar és el que fa un científic quan mira la natura, en primer lloc, quan observa què vol dir aturar la mirada, o quan experimenta què vol dir crear observacions una darrere l'altra. Doncs bé, primera idea. La primera idea és que comprendre vol dir, en realitat, té molt que veure amb separar el que es repeteix del que no es repeteix. És a dir, jo penso que el que és essencial de la comprensió és quan hi ha repeticions en l'espai, que podem anomenar harmonies, o quan hi ha repeticions en el temps, que podem anomenar ritmes. Comprendre vol dir separar el soroll del que és informació. Comprendre vol dir buscar què hi ha de comú entre coses diferents. Comprendre vol dir intentar separar el que és essencial del que és accessori. Veurem alguns exemples, perquè comprendre és això. Per un físic s'emociona quan té davant la segona llei de Newton, que són tres lletres: força igual a massa per aceleració. Són tres lletres només, però tres lletres amb una gran potència, perquè F vol dir, representa tot l'exterior del sistema, el camp en el qual s'està. La massa és l'individu o l'objecte que ens interessa, i l'acceleració és la seva descripció. Però quan el físic s'emociona respecte de la intel·ligibilitat és quan se n'adona que tant el vol d'una mosca com una carambola de billar, com el moviment del planeta en el sistema solar, com el sistema solar en la galàxia, responen a la mateixa equació. Això, si això és reduccionisme, com diuen alguns filòsofs amb ironia, doncs tres urres al reduccionisme, perquè això és el que els científics anomenem comprendre. Quin és el mèrit de la comprensió? Bueno, una cosa que té una llarga tradició amb els objectes d'aquest món, que és anticipar la incertesa. Tornem a zero. Si volem comprendre un tros de la realitat d'aquest món, podem fer una separació entre aquesta realitat que ens interessa i el reste de l'univers. Doncs bé, es podria dir, i aquesta és una primera idea, que des de que va començar la matèria, fa 13.500 milions d'anys, no està malament, això és una bona antiguitat, la de la realitat mateixa, la de l'univers, doncs ja hi havia més o menys la matèria que hi ha ara, no? Després de que la matèria es va barallar amb l'antimatèria, això es va liquidar ràpidament, i des d'una sopa de quarks, doncs les coses han evolucionat. Bueno, si compareu una sopa de quarks amb l'aspecte que té aquest auditori, doncs vol dir que realment, per molt que alguns biòlegs diuen que el progrés no existeix, en fi, ja en parlarem després en el col·loqui si té sentit parlar de progrés o no, però alguna cosa ha canviat. Però de tota aquesta història de la matèria han passat, penso, tres coses importants, no? Una, el principi de la matèria, clar. És a dir, el fet de que s'hagi creat la realitat. La segona, el primer ser viu,
i la tercera, el primer ésser amb intel·ligència abstracta. Per què dic això? Té molt que veure amb el discurs d'aquesta xerrada, perquè des de que va començar la realitat fins al primer ésser viu, doncs tot el que existeix en la realitat existeix perquè ha estat seleccionat. Què vol dir seleccionat? Home, ha de ser compatible amb les lleis de la física. Cap de nosaltres ha vist mai una estrella en forma d'ampolla. Està prohibit per les lleis de la natura. No? Ho podem imaginar, però no pot accedir a la realitat perquè les lleis de la natura fan que la gravitació i els camps centrals, doncs, que a partir d'un cert tamany tot és perfectament esfèric. D'acord? Això ho podríem anomenar selecció fonamental. I és interessant pensar que el que un objecte estigui en el, enorme, en el catàleg enorme, el catàleg còsmic dels objectes que han existit des del principi de la realitat, pues és perquè ha estat compatible amb les lleis preexistents o amb la realitat preexistent. La idea de la selecció fonamental és, bueno, em sembla que en euskera hi ha una expressió molt maca que és, en castellà traduït seria seguir estando, com estàs, sigo estando, no? És l'estabilitat. Els objectes que no són prou estables no surten a la foto, per tant, no els veiem, no? És a dir, que aquesta és la primera gran selecció, selecció fonamental. Després del primer ésser viu, hi ha la idea de seguir viu, que és molt important també. I la selecció natural afavoreix qualsevol iniciació i innovació que afavoreixi el seguir viu. I després del primer ésser amb intel·ligència abstracta, tindrem l'ocasió d'aquí un moment a parlar de què vol dir intel·ligència abstracta, pues la idea no és només seguir estant, l'estabilitat, no és només seguir viu, que seria l'adaptabilitat, la primera seria estabilitat, la segona és l'adaptabilitat, sinó seguir coneixent, seguir amb el coneixement. Guanyar més coneixement. Això vol dir la creativitat. És a dir, podem dividir tota la història de la matèria en tres grans àmbits. L'estabilitat, l'adaptabilitat, no es pot somiar amb l'adaptabilitat si no es té un mínim d'adaptabilitat, no? Un àtom d'aquests que viuen un picosegon, doncs no poden somiar en entrar dintre de la matèria viva perquè no tenen temps d'entrar en un procés viu. I després està la creativitat. Molt bé, doncs comprendre, perseverar, això ja havia una intuïció cada vegada més, trobo amb un gran filòsof com és Baruch Spinoza, intuïcions fortíssimes. No? Si recordeu el Conatus de Spinoza, té una frase fantàstica que diu que toda cosa tiende a perseverar, en cuanto está en ella, tiende a perseverar en su ser. No? Bé, això és veritat per la matèria inert, per la matèria viva i per la matèria intel·ligent. D'aquesta manera podem veure que la selecció natural de Darwin en realitat és un terç del que passa amb la realitat d'aquest món. Però per a qualsevol d'aquestes coses, seguir estant, seguir viu o seguir coneixent, l'altra part de l'univers està caracteritzat per la incertesa. Si hi ha alguna cosa certa en aquest món és que el món és incert i que tant els éssers inerts han de barallar-se amb la incertesa per ser estables, els éssers vius han de barallar-se amb la incertesa per seguir vius, i el coneixement i els éssers amb intel·ligència abstracta s'han de barallar amb la incertesa per seguir coneixent. Això vol dir que la matèria inert el que fa és resistir senzillament la incertesa, la matèria viva modifica la incertesa, la matèria culta l'anticipa. Bé, he donat una gran volta per dir que la màxima il·lusió del coneixement és poder anticipar la incertesa. D'aquí ve originalment el coneixement, per això el coneixement està seleccionat. Ens ajuda a seguir amb la realitat, ens ajuda a seguir en aquest món. Bé, això ens porta, amb això podem tornar, s'ha apagat tot aquí? Ara, justament quan volia entrar. Això és típic en les conferències que tenen que veure amb alguna cosa de ciència o de tecnologia. Bé, comprendre llavors és una frase que
m'agrada molt, que és que la comprensió té molt que veure amb la compressió. I quan més es comprimeix, més es comprimeix. Molt bé. La bellesa. Sembla que en principi no hauria de tenir res a veure. Bé, doncs una de les idees interessants que vull expressar aquí és que si la intel·ligibilitat és la relació que hi ha entre una... un tot i altres tots, com estàvem parlant ara, no? Per exemple, una gran pregunta que ens fèiem en una exposició recentment, què té en comú una estrella, una poma, un ou de caviar i una bombolla, no? Davant d'aquesta pregunta hi ha dues alternatives. Una és dir una frase d'una sola paraula d'una sola lletra, no? I no m'interessa, llavors s'acaba tot el procés, s'acabaria el component aquí mateix, s'acabaria tot el procés de reconeixement, no? És a dir, per dir-ho en una frase molt compacta, la comprensió és la mínima expressió del màxim compartit. Siguiente. Cancelar. Bueno, mentre s'ho pensa en l'ordenador... Cancelar. Cancelar. I ara? Va venir Henri de Lumley, que és un gran paleoantropòleg, i venia a parlar sobre l'Homo erectus. A veure, abans de que... Error. Quin suspens, eh? S'està pensant. Va projectar, si tot va bé, va projectar la mateixa fotografia que vull projectar jo ara, que era una destral de mig milió d'anys. És a dir, el que havia fabricat aquesta destral era un Homo erectus. Sigo aceptando. Alarma. Bé, el que va dir Henri de Lumley davant de la fotografia que sortirà, espero ara, va ser observeu, es pot fer més gran, sí, pantalla completa i tal. Acaba de començar, feia 15 segons la conferència, no? I va dir observeu el sentit estètic de l'Homo erectus. No vaig sentir res més de la conferència. Com ha dit sentit estètic de l'Homo erectus? L'Homo erectus primer va ser, segons l'estat actual de la nostra opinió, segons les evidències que tenim de la cursa cap a la humanitat, primer va ser l'Australopithecus afarensis, que encara té la denominació Pithecus, que és més aviat de simis, va posar en peu, bipedisme, va alliberar les mans, després l'Homo habilis, que va inventar la indústria lítica, estem parlant de 3 milions d'anys, de 2 milions d'anys, i de sobte l'Homo erectus, que és de fa un milió, algunes de les variants de l'Homo erectus, doncs resulta que té sentit estètic molt abans de l'Homo neardentalensis, que va ser el primer que va tenir consciència i encara no tenia que nosaltres puguem assegurar intel·ligència abstracta, no? Com pot dir Lumley que tenia sentit estètic? Sempre tenim la idea de que el sentit estètic és un... El sentit estètic s'arriba refinant la intel·ligència abstracta, no? Però estava dient que el sentit estètic tenia mig milió d'anys d'avantatge respecte no ja del coneixement abstracte, sinó de l'autoconsciència, que és absolutament necessari per fer coneixement. Sabia que ser conscient del jo, però si no soc jo, no puc saber que jo soc el subjecte, que hi ha un objecte en el qual vull capturar d'alguna manera. I vaig estar tota l'hora pensant, bueno, aquest senyor ha fet una frase, però... I després de la conferència, clar, em vaig llançar contra ell i vaig dir, però perquè això se m'ha escapat, no? Per haver dit sentit estètic de l'Homo erectus. Diu, bé, sí, se m'ha escapat, però ara que se m'ha escapat, doncs, fixi's quina simetria té això, no?
Aquesta destral té dos aspectes increïbles. No? Un aspecte és que la simetria no afegeix res a l'utilitat d'una eina. Normalment les eines no són simètriques. No? I aquí hi havia una obsessió de simetria bilateral, primer. I després no estava utilitzada. Això volia dir que el que havia fet això després de fer la destral no la utilitzava com la destral. Què vol dir? Que la portava a la mà i de quan a quan se la mirava. Tenia com una emoció, anava al camp, la destral tenia com una emoció estètica. Bé, dues setmanes després estava a la Cova d'Aragó amb aquesta peça a la mà. No diré com, però aquesta peça està cosmocàstica en aquest moment, si la voleu anar a veure, està dintre una vitrina. I amb aquesta peça amb la mà, bueno, em vaig posar en una de les dues terrasses de la cova de l'Homo Erectus, de la Cova d'Aragó. Hi ha una cova que es domina el riu, que per tant és molt efectiva, per saber si venen amenaces o com estan els animals dels quals m'alimento. I d'altra banda hi ha el paisatge més maco de França. Llavors em vaig posar amb aquesta destral de mà mirant la posta de sol i, bueno, sí, realment em vaig convèncer que hi havia un sentit estètic. Un sentit estètic, però què vol dir sentit estètic? Sentit estètic vol dir capturar la bellesa. Què vol dir capturar la bellesa? Vol dir capturar la repetició en l'espai o en el temps, l'harmonia i en el ritme, però que hi ha en l'interior d'un tros de realitat. La simetria és la repetició més senzilla possible, la simetria bilateral. I de seguida podem pensar que l'Homo erectus ja estava envoltat de simetries bilaterals. Pràcticament tots els animals que no estan fixos o que no van a la deriva tenen simetria bilateral. Clar, si estàs fixa, tu com un eriçó de mar, una garota, o vas a la deriva com una medusa, el més probable és tenir simetria circular. Però quan es va inventar la mobilitat, i això va passar doncs, quan un animal de simetria circular, sempre un animal que està fixa o que es mou a la deriva sempre menja per casualitat. Suposo que esteu d'acord, no? És a dir, quan xoca amb una partícula alimentícia. Segur que va arribar un moment molt tràgic amb l'evolució en què un animal de simetria circular, fixa a la deriva, mor de gana, li va passar una partícula alimentícia per aquí, no? No. Va inventar la mobilitat i si no, doncs no està aquí per explicar-ho. I inventar la mobilitat vol dir que hi ha una direcció privilegiada entre totes les demés. I si hi ha una direcció privilegiada, ja no hi ha isotropia, ja no hi ha simetria circular, i el màxim d'esfèric que es pot ser quan hi ha una simetria, una direcció privilegiada, és simetria bilateral. És a dir, tots, des d'un cuc fins a nosaltres hi ha tot simetria bilateral. Les plantes no, perquè les plantes no es mouen. Només es mouen quan són llavors, no? Bé, llavors aquí hi ha una idea molt maca que m'agradaria exportar, no? I és que la intel·ligibilitat i la bellesa s'hi semblen molt, perquè la intel·ligibilitat és la relació, el que tenen en comú, la repetició, d'un tot amb els altres tots. I la bellesa és la repetició en l'espai o en el temps, que són els dos conceptes a priori kantians que ens permeten construir qualsevol coneixement, respecte de les parts d'un tot. És a dir, que capturar la bellesa o capturar la intel·ligibilitat tenen arrels comuns, una interior i l'altra exterior. D'alguna manera es podria dir molt poèticament, no és que ho digui, però la frase seria que la bellesa és la intel·ligibilitat interior de les coses i la bellesa és la intel·ligibilitat interior de les coses i la intel·ligibilitat és la bellesa exterior de les coses. Per tant, aquí ja hi ha una relació interessantíssima a entrar. Bé, aquí teniu l'aspecte que tenia l'Homo habilis, que era a l'anterior a l'Homo erectus, que feia destrals no simètriques i, per tant, encara no tenia la bellesa. Per cert, estaria bé explicar en dos minuts una altra experiència tremenda que vam tenir al museu. Una bona cosa d'un museu és que venen convidats, fan conferències i porten peces, no? Bueno, fa només un mes vaig rebre un paquet del meu amic, del director del museu de Tbilisi, a Geòrgia, d'on ha sortit ara recentment
es diu Homo Georgicus perquè actualment no es pot ser un paleoantropòleg de prestigi si no tens el teu propi homínid, però bueno, en el fons és com un Homo erectus, no? És com un Homo, no, és com un Homo habilis, és com un home d'aquesta època, no? I el que té en la mà és un chopper. Un chopper és un còdol de riu trencat amb una fractura, de manera que l'agafes amb la mà i amb la part de la fractura és una eina que serveix entre una destral i un martell. Bueno, em van donar aquesta peça just abans de començar una conferència i sota la taula, jo anava parlant de museografia científica, però em anava passant el còdol de la dreta a l'esquerra i mentre parlava vaig fer un descobriment que una mica més i em desconcerto durant la conferència, perquè amb la dreta l'agafava perfecte i amb l'esquerra no es podia agafar. No? És una altra emoció de comprensió enorme, perquè això volia dir que amb la dreta era ergonòmic, és a dir, notaves que la mà estava segura, que podies tallar, que podies amb força i amb precisió, i amb l'esquerra no hi havia manera d'agafar-ho. És a dir, que primera conclusió, estàs així sobre la taula, no? Aquest Homo erectus de fa 1.800.000 anys era dretà com jo. I després la fantasia, que és important a l'hora de conèixer i de seguir conèixer, la fantasia següent quina era? Bueno, com aquest homínid es feia una destral. Pues anava caminant per el riu, no? Jo m'imagino així, no sé si vosaltres opinareu igual, però anava caminant per el riu i anava a agafar un còdol. Aquest? No, aquest no l'agafo bé. Aquest, una mica millor, però tampoc l'agafo bé. Aquest sí que va bé, però li falta alguna cosa. L'he trobat. Aquest va estupendo, no? I ara el trenco i ja tinc una destral per tota la vida, no? És la idea pre-sentiment estètic. Però aquí no es preocupava de buscar una repetició. Un altre exemple. A partir d'aquí, doncs, ja està clar, és molt fort el que estic dient, perquè des d'aquest moment hem començat a trobar, comences a trobar destrals de l'Homo erectus totalment simètriques. Això permet una conclusió o una especulació interessant, i és que, clar, si hi ha un goig estètic amb la bellesa, hi ha una preselecció per interessar-se per la repetició exterior. És a dir, dit d'una altra manera, el primer que es va donar que la primavera tornava era algú preseleccionat perquè ja havia fet destrals i tenia el goig de bellesa. Una altra frase que podem apuntar aquí, la bellesa predisposa a la intel·ligibilitat. Això ha passat amb la història, penso. És a dir, els primers que van pensar de forma abstracta havien estat seleccionats perquè tenien un circuit estètic. I penso que això amb l'educació ha de tenir algun sentit important. Per mi va ser important des del punt de vista de la museologia, perquè la pregunta que em vaig fer és per què els museus de la ciència en general són tan lletjos, però lletjos amb ràbia en general, no? O per dir-ho d'una manera més delicada, els científics tenen tendència a amagar la bellesa, o per ser més lleus encara, a que no sigui prioritària la bellesa, que no es digui que això ha estat per mossegar el rigor científic. Bé, això és confondre, com diem, el rigor científic amb el rigor mortis, no? Però una de les coses que he intentat a CosmoCaixa, i que us ofereixo per qualsevol sistema d'educació, és que la bellesa, és a dir, que les coses siguin maques, siguin belles, és útil a l'hora d'intentar transmetre qualsevol tipus de coneixement. Segona part. La segona part té a veure amb la intuïció i la comprensió. Bé, no és el mateix intuir i comprendre. Aquí he recorregut alguns professors de física. Aquests em comprendran especialment perquè, sobretot quan em toca explicar física relativista, estem en l'any de la física relativista, o quan em toca explicar física quàntica i escric o les transformacions de Lorentz a la pissarra o l'equació de Schrödinger a la pissarra, hi ha com una sensació d'inquietud entre els alumnes, no? I però què és això tan estrany, no? I em transmeten una sensació com dir, quina enveja que tenim del professor que segurament intueix i comprèn aquestes equacions. Bé, primera cosa,
no es pot intuir d'entrada la teoria de la relativitat ni la física quàntica, perquè una intuïció és una relació entre el que estàs veient i la teva experiència quotidiana pròpia que s'alimenta dels cinc sentits. Com no hi ha cap ésser humà que vagi a la velocitat de la llum, ni hi ha cap ésser humà que doni voltes entorn d'un àtom, ningú té intuïció prèvia de què pot ser la física i la intuïció de l'equació de Schrödinger. I tampoc es pot comprendre, perquè la comprensió és la mínima expressió. Es pot comprendre qualsevol efecte quàntic en funció de l'equació de Schrödinger i qualsevol esdeveniment relativista en funció de les transformacions de Lorentz. Però cap llei de la natura es comprèn, perquè és la màxima comprensió possible. Si una llei de la natura es pogués comprendre, això vol dir que hi ha una llei més fonamental que ella, per tant, l'hauríem de tirar i anar a una altra. Bueno, no podeu saber l'alegria i la relaxació que entre els alumnes quan dic que no es pot ni intuir ni comprendre. Ah, bueno, doncs llavors, perfecte, no? Però és que és veritat, no es pot ni entendre ni comprendre. Com has dit, has llegit amb el resum, la grandesa de la ciència és que pot arribar a comprendre sense entendre. No, l'he dit malament, no? La grandesa de la ciència és que pot comprendre sense intuir. Sense intuir. És a dir, és capaç de renunciar a la intuïció. Per això fa ciència. Quan no renuncia a la intuïció és quan s'equivoca, no? I la grandesa de l'art és al contrari. La grandesa de l'art és que pot intuir sense necessitat de comprendre. Bé, hem trobat, jo penso, un punt meravellós de fecundació mútua. És a dir, gran pregunta. És possible que els científics es puguin aprofitar de la intuïció científica dels artistes? Bé, aquí la segona pregunta és, tenen els artistes intuïcions científiques? Però clar, si no, no té sentit la pregunta. Bueno, i l'altra és, tenen els artistes o tenen els científics comprensions artístiques? Aquesta no ho sé, però el que sí he trobat i intentaré demostrar ara és que els artistes tenen intuïcions científiques que poden utilitzar i que de fet han utilitzat els científics. Anem a veure. Bueno, Picasso. Aquest és una sèrie de gravats de Picasso en què primer tenim un brau, d'acord? Realista, i el procés de Picasso és anar buscant l'essència del brau. La mínima cosa que ha de tenir un brau per a ser un brau. I al final arriba aquesta idea. Bé, si això fos l'evolució de la cosmologia, doncs tindríem amb el primer els grecs, que ho deien tot. Per això sempre hi ha una etimologia grega, perquè com els grecs ho han dit tot, sempre hi ha un grec que té raó. Eh? Després podem trobar Ptolomeo, Copèrnico, Kepler, que ja són unes quantes lleis, i al final la llei de gravitació de Newton, que seria aquest brau d'aquí. Però aquesta intuïció realment no és casual, perquè bueno, com jo no podia utilitzar les figures d'en Picasso, he trobat un truc que és copiar-les, és a dir, que això és... Les he fet jo, però bueno, si semblen bastant les de Picasso. Si no, s'han de pagar uns drets, ja, impossibles de pagar. Aquestes, això són les tres últimes, no? Aquesta, aquesta i aquesta. És a dir, Copèrnico, Kepler, Newton. I després, si voleu... Ah, bueno, no la tinc aquí, però hi ha un gravat en el qual ja només s'utilitza l'últim per expressar que doncs l'estat del brau amb diferents estats, d'angoixa, reproduir-se, agressiu, etc. Ja és diferents moviments, però explicats amb una sola llei. Més endavant. Bueno, això té interès, no? Són còdols no tocats. Còdols no tocats, un dia vam... Bueno, tot va començar aquí. Un nen em va fer un regal que era un tros de branca en forma d'ocell. I aquí va començar una gran reflexió que va acabar amb una exposició de formes, no? Què fa una branca amb la forma d'un animal, no? Bé, d'aquí va sortir fer una excursió i... Però atenció, trobar lletres per escriure una paraula sense tocar-les. Vam escriure a Pato després de trobar les lletres, això té menys mèrit, però després vam decidir buscar les lletres de la forma per posar en l'exposició. Bueno, i aquí va ser increïble perquè la O, per exemple la O que està aquí, i el punt, van aparèixer abans de 20 segons de començar l'exercici.
i ens van prometre un èxit total. La A es pot trobar en menys de 20 minuts, la R 6 mesos, la F un any i mig, i la L ja havíem abandonat, però va sortir els 3 anys, que parem a L, bueno, la història ja explicarem si algú té interès després, però és absolutament surrealista. Clar, quan aquestes formes, per exemple, no tenen la mateixa probabilitat d'aparèixer, l'enemic d'un físic és una gaussiana, una equiprobabilitat o una distribució normal. Si s'aparta, la realitat s'aparta d'això, vol dir que hi ha coneixement, que hi ha una realitat a buscar. Bueno, la idea, per exemple, aquí tenim tres esferes. Això és una esfera de pedra. Això és una esfera de pedra. Això és una esfera de pedra i això és una esfera de pedra. Però això és una esfera de pedra viva, això és una... M'he perdut aquí? O no sé qui he tocat, un moment? Bé. Bé, diguem-ho d'una altra manera. Aquí preguntàvem al visitant. Aquesta esfera tan perfecta deu ser d'un escultor obsessiu, no? Sí o no? És una esfera intel·ligent, abstracta. Doncs no, és un ou de dinosaure fòssil, dels altosaures. Què? Un altre ou de dinosaure? Aquí ens l'ha vist una mica mosquejat i esperava la resposta, no? És un còdol de Llobregat. Què? Un altre còdol de Llobregat? No, això és una bala de canó. Bé, la relació que hi ha entre aquestes tres és la intel·ligibilitat, perquè és la relació d'una peça amb les altres. El que tenen com a busca són esfèriques, i a partir d'aquí podem entendre, començar a comprendre l'esfera, no? Però si agafem una d'aquestes esferes i comparem una part amb l'altra, doncs no és per casualitat que per Plató fos el símbol de la perfecció. Qualsevol tros d'esfera es repeteix en qualsevol altra part, no? És a dir, és la idea de la bellesa. Molt bé, bueno, això és una altra història. Baconstone, no per casualitat, això és una ala de fundició, etc. Però un altre exemple. Això és un rus de belles, i també hi ha bellesa i intel·ligibilitat en els dos casos, no? Perquè la bellesa seria comparar una part del rusc amb una altra part del rusc, i la intel·ligibilitat comparat a aquest rusc amb, per exemple, això és un ull d'insecte, una closca de tortuga, un caparassó de tortuga, el gaudí pavimentant, etc. Molt bé, és a dir que la segona idea és intuïció i comprensió. Es poden utilitzar quan s'educa, crear un ambient en el qual les intuïcions poden sorgir. Ara, per exemple, que és l'any de la física, una de les idees que hem tingut és, bueno, com podíem proveir intuïcions relativistes? Bueno, les hem trobat amb una idea d'un artista. Què era? Bueno, si jo vaig amb cotxe pel carrer, la meva intuïció és galileana. No? Jo vaig a 20 per hora contra un mòbil que ve cap a mi a 40 per hora i jo veig a l'altre a 60 per hora. Però doncs hem fet un navegador que es mou amb les transformacions de Lorentz. De manera que tu pots conduir per un paisatge d'esferes o el que sigui, però el velocímetre està amb... el màxim és C, però pots anar a 8 nubes de C, 7 nubes de C, 7 de C, etc. Fraccions de C. I si estàs 3 dies navegant per aquest món relativista, tens intuïcions científiques per part de l'art que t'ajuden després a comprendre la realitat. Deixeu-me passar ràpidament a un altre exemple. Bueno, aquesta és la idea de la intel·ligibilitat de l'hexàgon, no? Aquí teniu l'escuma, una bombolla circular si està sola, però si hi ha pressió i hi ha competència per l'espai, doncs acaba emergent l'hexàgon pavimenta. No? Bueno, ara un exemple del que passa entre la ciència i l'art, perquè la pregunta que hem de contestar ara és si hi ha hagut això. Aquest és Edward Hopper, que curiosament no agrada massa als pintors. I veus com, perquè és famós. Home, els pintors, jo no sé, hi ha algun pintor aquí? O un artista? Si demaneu a un pintor, sobretot un pintor, què et sembla Hopper? Dirà, home, no aporta res a la pintura, fa aquests quadres, no? Una persona que mira per la finestra, aquest que és el exemplificar
el màxim del que pot ser l'avorriment, no? Persones que estan, bueno, la finestra indiscreta d'en Hitchcock, no? Per exemple, persones que estan juntes però soles, no? La soledat del conjunt. En canvi, interessa als escriptors, perquè la solitud és un problema de l'escriptor. L'escriptor s'enfrenta totalment sol davant d'un tros de paper. I la prova està en què es podria fer una tesina sobre això, mirar quin és el pintor que més s'ha utilitzat amb les portades de les novel·les. Amb Hopper, segur. Bé, un altre exemple és en Escher. Escher irrita els artistes, en general, que a la meva edat que em venguin amb aquests trucs estranys, no? Irrita els escriptors. En canvi, els científics, per exemple aquí, un científic que veu una exposició d'Escher, ara intentarem fer una exposició d'Escher al museu. Bé, aquí passa un pintor per davant i diu, però quina idea, bé, però que aporta això a la pintura, no? O a la il·lustració fins i tot. Passa un escriptor i diu, bé, sí, molt bé, molta gràcia. Però passa un físic relativista i pot caure de genolls i començar a plorar de goig. Per què? Mireu aquí que teniu, per primera, és un físic relativista que s'ha passat, que tu, en la relativitat general, tu pots anar cap al futur i regressar al present des del passat. Però menjar-se això és fort com intuïció, perquè a la teva quotidiana tu no pots escapar-te cap al futur i tornar al present des del passat. Agafes les equacions i estàs 30 anys manipulant les equacions d'Einstein. I de sobte, un dia vas amb la teva dona, els teus fills, a una exposició i veus aquest monjo que, fixeu-vos en aquest, per exemple, que està pujant i sense deixar de pujar passa per el mateix punt. I per més inri es creua amb un altre monjo que no deixa de baixar, mai deixa de baixar i torna a passar per el mateix punt. Bé, per primera vegada, Escher ha distorsionat la realitat perquè un físic pugui intuir allò que ha comprès tota la seva vida. Bé, un altre, bueno, i un psicòleg, pues, un psicòleg té el problema, hi ha algun psicòleg aquí? Té un problema de que és un sistema complex que intenta entendre un objecte tan complex com el propi subjecte. Llavors es perden totes les referències. Aquí hi ha una intuïció maquíssima de Messer, o bueno, un físic de xarxes atòmiques, etc. Bueno, Dalí, el que vaig tenir la sort de conèixer només en 4 reunions, em va sorprendre molt perquè era, en molts aspectes, un científic. La primera vegada que em vaig trobar amb ell em va dir una cosa que no diu normalment un pintor, que és, què és l'últim que has publicat, en què estàs treballant. I Dalí va tenir una intuïció científica que després Bahnhof, 20 anys després, va utilitzar dintre de les matemàtiques. Això no va ser una idea directament de Dalí, però, i és mentida el que diu ell, perquè ell diu que la idea la va trobar de Ramon Llull, no m'ho crec, segurament va ser de Marcallam, però bueno, en ciència no és només important el que té una idea, sinó el que se n'adona que aquesta idea és transcendent. Bueno, és la quarta dimensió. Fixeu-vos, ningú de nosaltres pot imaginar, pot intuir la quarta dimensió. Els científics treballen la quarta dimensió, o sigui, cap problema. I la quinta i la sexta, i a mecànica estadística, 10.000 dimensions. Les manipulem, però no les podem veure. Si tenim un punt i movem el punt, tenim una línia. Si tenim una línia i movem la línia, tenim una superfície. Si tenim una superfície i movem la superfície, tenim un volum. Però si movem un volum, aquí ja s'ha parat per sempre, perquè el que l'hipervolum no el veiem, veiem un altre volum. Però fixeu-vos a veure si podeu seguir la idea amb la qual crec que es pot explicar l'hipercub d'en Dalí. Aquí tenim un segment que és una dimensió. Si volem passar d'un segment a un quadrat que té 2 dimensions, a les fronteres li afegim 2 segments. Però per tancar-ho, atenció, hem d'afegir un altre segment. Llavors tenim un quadrat que és passar d'una a 2 dimensions. Un quadrat té 4 fronteres. Li posem 4 quadrats, fent per inducció el mateix, però si intentem tancar en això, tenim un cub sense tapa. Si volem tancar un cub amb tapa, hem d'afegir un quadrat, com abans hem afegit un segment. I si ara afegim un cub a cada un dels 6 que apareixen aquí, per continuïtat, per inducció, si volem estar a les portes de l'hipercub, hem d'afegir un cub aquí.
a la 1, a les 2 i a les 3, aquest és el llibre Compte de Vell. Bueno, Bahnhof, 20 anys després, va agafar aquesta idea i encara viu d'aquesta idea. És a dir, és un altre exemple de com un artista, en aquest cas com a mínim, pot ajudar a comprendre dintre de la ciència. Bé, bueno, fins aquí són les imatges. Bueno, això també, això per acabar, podria ser interessant, perquè els resums quins serien? L'educació consisteix a utilitzar la intuïció, la comprensió, la bellesa i la intel·ligibilitat per crear una atmosfera en la qual la víctima de l'educació, anomenem-la d'aquesta manera, tingui la idea de que puc seguir coneixent, amb la idea filosòfica general de que una cosa és seguir estant, l'altra és seguir viu i l'altra és seguir coneixent. Seguir coneixent vol dir que en qualsevol moment pot caure un nou coneixement. Bé, podria explicar, el que passa és que ara ja estem... Bueno, tenim un... si volem discutir, només acabaré explicant aquesta anècdota, que és... Tot el museu, per exemple, està fet així. Està fet així en el sentit de que les veritats científiques no són mai definitives, sempre hi ha una alternativa per poder triar, i sempre has de tenir la sensació de que pot caure un nou coneixement. Aquest és un cas per mi molt estimat, perquè ara sortirà un article basat en això, en el que es van creuar les intuïcions i les comprensions de científics molt diversos. No? La història va començar perquè jo necessitava un mirmecòleg. Un mirmecòleg és un especialista en formigues. Després d'un any de búsqueda vaig trobar un que em va dir, va mirar la peça d'ambre i va dir: sí, jo sóc especialista en formigues, però no d'aquesta, ho sento. I llavors això ens va obrir la porta, per això vaig connectar amb el Museu de São Paulo, que hi ha més de 100 entomòlegs, més de 15 mirmecòlegs, i vaig fer amistat per descriure la peça. No? Però un dia, passant per davant d'una doctoranda d'un amic meu, Roberto Brandão, que està considerat com el segon mirmecòleg més important en aquest moment, doncs jo veia aquesta pobra doctoranda que estava amb un microscopi mirant, només coneixia mitja cara, amb un ull tancat, i sempre que passava per davant estava amb un aparellet comptant, com aquests aparells que tenen les hostesses per comptar viatgers, no? Estava mirant i comptant. El tercer dia no vaig poder més, li vaig preguntar: però Patricia, què estàs fent? No? Llavors va obrir dos ulls preciosos, per primera vegada, i va dir: no, estic comptant els segments de les antenes de les formigues perquè estic fent una tesi doctoral de taxonomia i tal. Va. Llavors em va ensenyar les formigues, tenia, bueno, semblava com un acudit de l'antiga codorniz, no? És a dir, tenia uns 80 formigues a la dreta, uns 50 formiguers, cada formiga en una caixa, cada caixa tenia unes 1.000 formigues i portava mesos, i encara quedaven mesos, d'anar comptant les antenes. No? Però vaig mirar per al microscopi i vaig veure aquesta escena que després va dibuixar el germà de Patricia. No? I és que aquestes dues formigues s'estaven disputant una pupa. És a dir, si jo sóc una formiga i tu ets l'altra, no? Estaven així i feien un rite molt estrany, que és meva, teva, meva, teva, meva, teva, i quan arribaven a 17, teva, meva, doncs un dels dos se la quedava i circulava. I això ho feien pràcticament totes les obreres. Quin rite més estrany, sembla un rite inca, una cosa rara. No? Per què fan això? I em va dir: oh, impossible saber, no? I pregunta-li, no sé, la meva manera de saber per què fan això, sobretot en cautivitat, no? Li vaig preguntar a Brandão, li has preguntat a Patricia? Sí, però m'ha dit això, no, bueno, clar, és que no es pot saber. Bueno, va ser una d'aquestes nits que no vaig dormir, no? Perquè hi ha d'haver alguna manera. Potser un mirmecòleg està massa enfonsat dintre de la seva feina. I el dia següent vam fer una trobada, un mirmecòleg, dos mirmecòlegs, un etòleg i jo mateix els vaig convidar a sumar. Això ja és una escena increïble, perquè la veritat és que sovint junts, dos mirmecòlegs, un físic i un etòleg, és pràcticament nul·la. Abans, quan jo estudiava, això ho dic sempre,
com a mínim a l'hora d'esmorzar et trobaves un biòleg, no? Però ara, com cada facultat té la seva cafeteria i cada catedràtic es va al seu propi cafè, estem en un moment molt dramàtic de trobar. Però bueno, justament això és el que fa bé un museu, perquè un museu és un lloc de trobada perquè la prioritat la té la peça, no? Bueno, i vam començar una conversa d'intuïcions i de comprensions, no? Jo no tinc ni idea de formigues ni idea de tubulia, sobretot en aquest moment, ara hi ha una mica més, clar. I ells, la matemàtica que coneixien era la matemàtica de les components principals, d'adaptar curves, etc. Però jo vaig començar amb una broma i vaig dir, bueno, imagineu que totes les formigues tenen un número, que les identifiquem personalment. Jo pensava que riurien o em dirien tomaques, ja sé que no fa molta gràcia, però això es podria fer. Dice, no, estan marcades ja. Estaven marcades, totes les formigues estaven marcades amb un còdic de quatre colors, de cinc colors a l'esquena. Amb un pèl estan marcades totes, sí, sí. Mira, sí, sí, totes en un còdic. Llavors, podríem fer una cosa interessant, que és, durant un any, apuntar quina formiga té una disputa amb quina altra i qui ha guanyat, qui s'ha endut l'immadur. Això és possible de fer? Home, és més divertit que comptar segments del tema. Ja, vale. Però què en trauríem? Home, estadísticament poden sortir quatre curves. Una curva característica, que és que les que guanyen sempre guanyen i les que perden sempre perden. Això tindria interès, es miren entre ells i diu, premi Nobel, perquè seria com dir que hi ha una subdivisió del treball i que hi ha cavalleros i escuderos, és a dir, tu has de sortir amb un madur, agafa el madur, no? Però abans de que surti, a veure si el tens ben agafat, no? A veure, teva meva, vale, doncs ja et pots anar. Seria una descoberta important. Una altra curva que podria sortir és que una guanya a totes menys una, les altres guanya a totes menys dos, l'altra a totes menys tres, i fer un rànquing com el tenis, la hormiga número un, la formiga número dos, la formiga número tres. Tindria interès, home, això és una preselecció olímpica. Abans de triar quins són els responsables de transportar les formigues, fem unes preolimpiades, no? Com fem a l'esport també. Tindria interès, perquè no és també. Bueno, i la tercera, que és sortir la gaussiana, la maldita gaussiana, que vol dir res, vol dir que no hi ha una selecció de formigues. Per tant, hem de tirar la tovallola, no? Valia la pena? Vam pensar que valia la pena, dos possibilitats sobre tres, però hi havia una quarta possibilitat que no fos cap de les tres anteriors, però bé, és aquesta. Què va sortir? Bé, us hauríeu enterat, no? Si haguéssim de la teva. Va sortir una gaussiana, però atenció, era una informació, i és que no és una selecció d'insectes. Llavors vam començar a veure comprensions i similituds. Què tenen en comú? Vam mirar totes les dades. Què tenen en comú totes les dades? Bueno, un període de 20 minuts, carai, que estrany. De 20 minuts en una època i com de mitja hora en l'altra. L'única cosa que hi havia en comú era l'aire condicionat de l'habitació que es posava en marxa cada 20 minuts durant una època i mitja hora segons l'altra, a prop del tròpic, tampoc canvia tant, no? Això deu ser una vibració exterior, llavors. Llavors, estàvem tots parlant d'allà, si és una vibració exterior, tots cap a un formiguer a fer una vibració, i sí, teva meva, caramba. Vam continuar una mica més i vam veure que hi havia un escarabat semiesfèric que s'havia acostumat a entrar dintre dels formiguers, i clar, és com si ara vingués per aquí un brontosaurio. Em sembla, l'altre dia, fa dos dies, vaig veure Jurassic Park per la televisió i justament el que fa Spielberg per avisar que el brontosaurio és un got d'aigua que comença a vibrar. Llavors, si hi ha una vibració, llavors les formigues, per selecció natural, clar, si tu tens això, i jo soc el brontosaurio, si tu no estàs concentrat, te l'agafo molt fàcilment perquè tu no saps si te l'agafaré amb aquesta direcció o amb aquesta direcció, no? És a dir, està claríssim que li robo fàcilment, no? Ja l'he robat 6 vegades, no? Ara, si la tenim agafada tots dos, d'infinites direccions només queda una, d'acord? I ara ja és molt difícil robar perquè no et pots sorprendre tant. Només si està badant. Està badant.
perquè no va dir, hagi fet, la tens ben agafada, sí, no, teva, meva, teva, meva, i aquesta ha estat la solució. Aquesta recerca hagués estat impossible, no hi ha cap gent entre nosaltres per fer això, sinó que són persones que tenen diferents intuïcions i diferents comprensions. No? Fins aquí volia arribar amb l'exposició i si hi ha preguntes, comentaris, crítiques o protestes, doncs, gràcies per estar aquí encara.